Nosaltres hi feu ajú, vale? Si voleu canviem el rotllo, com estem en València podem fer hua, vale? Homenatge a Ximo Bayo, vale? Vale, sempre que digui València, Valencians! Dic que ho faig en ells, a veure. Valencians! Valencians! No és tan difícil. Sí que sí, valencians! Ai, bé, estan al tanto. Perquè acaba de parlar la meva amiga Verónica Matos. Diputada del PP. Lluvia de botes sosa, moreote. Ja ho sé, que tinc un problema de frenillo. Però això no és important. I a més la primera volta que em posa això damunt del mono, tio, així sona la parada. Valencians! Verònica, atenció, sí que sí, perquè Verònica m'acaba d'explicar que els catalans volen fixar-nos tot lo nostre. Lo nostre, perdoneu les escopinades. Verònica vol fixar-nos tot lo nostre. M'ha dit que vol fixar-nos la paella! La paella valenciana! Què van a fer-la, en mongetes? Volen fixar-nos la paella valencians! Estàveu al padre tan tontaos! Valencians! La paella que van a posar a l'hipotifada catalana! Això ni és paella ni és res! He dit res! Nada! Que para de la peluca! Valencians! La paella! També m'ha dit Verònica que els catalans volen emportar-se les nostres falles! Les falles de València! Falles de València! Primer que acaben la Sagrada Família. Que ara pot ser mossar i això està per acabar. Saps? No saben acabar la Sagrada Família van a muntar una falla. Que puixes. Valencians! Paella, les falles. I també m'ha dit que els catalans volen emportar-se la dona d'Elche. La dona d'Elche, d'Elche. La dama d'Elche. Els catalans volen emportar-se la dama d'Elche, la tenim a Madrid. Això ho sabeu, no? L'autèntica està en Madrid. Capital de... L'autèntica està en Madrid. En ells tenen una de goma espuma. Però ells s'apanyen en Xina. Vaig a dir-vos una cosa, valencians! Això en Madrid està bé. Però a Barcelona! Valencians! Només puc dir-vos una cosa. Valencians. Valencians. Només puc dir-vos una cosa. No. Valencians.